25 imatges d'arreu del món que sí o sí has de veure. Número 1. Autoretrat d'en Robert Cornelius a l'any 1839. Cornelius està considerat com un pioner del camp de la fotografia i aquesta probablement sigui la primera autofoto de la història. Número 2. Un policia de la ciutat de San Francisco, als Estats Units, renyant a un ciutadà per no dur la mascareta durant la pandèmia de grip de l'any 1918. Número 3. La líder sufragista britànica Emmeline Pankhurst sent arrestada després d'una manifestació a l'any 1914. Número 4. Un oficial de policia multant a un home a una platja holandesa per considerar que aquest no vestia amb roba prou decent. Any 1931. Número 5. Fotografia d'un membre de la tribu nativa americana, els Navajo. Any 1906. Número 6. Execució de la bòsnia Lepa Radic, de 17 anys, després de disparar contra un soldat nazi durant la Segona Guerra Mundial. Número 7. Imatge a vista de dron de la piràmide de Giza. Número 8. Un home durant l'època de la Gran Depressió americana amb un cartell on hi diu: "Conec 3 oficis, parlo 3 llengües, tinc 3 fills, però fa 3 mesos que no treballo, només vull feina". Anys 30 del segle XX. Número 9. La Torre Eiffel en construcció. Any 1889. Número 10. Un nen d'Etiòpia fent-se una fotografia junt amb una estàtua de Lenin acabada d'enderrocar. Any 1991. Número 11. Un voluntari fent proves d'un prototip d'un casc de futbol. Any 1912. Número 12. Una fotografia clandestina d'una parella homosexual. Any 1880. Número 13. Una antiga estàtua maia descoberta a les profunditats d'una jungla d'Hondures. Any 1885. Número 14.
Una imatge de l'Estàtua de la Llibertat de la ciutat de Nova York vista per damunt de la seva corona. Número 15. Una dona supervivent de la bomba atòmica de Nagasaki somriu ignorant de les futures conseqüències de la radiació. Número 16. Una tècnica informàtica connectant els cables d'un equip IBM. Anys 40 del segle XX. Número 17. Tancs soviètics interrompent un casament durant la invasió de Txecoslovàquia. Any 1968. Número 18. Fotografia del president dels Estats Units d'Amèrica, Abraham Lincoln, amb el seu fill. Any 1865. Número 19. Fotografia de l'execució d'un comunista alemany. Any 1919. Número 20. Una nena palestina a les runes del que en el seu moment va ser casa seva. Any 2021. Número 21. En Christopher Reeve i la Margot Kidder rodant una seqüència de la pel·lícula Superman. Any 1978. Número 22. L'actor Charles Chaplin sense maquillatge. Número 23. El president dels Estats Units, en Ronald Reagan, i el de la URSS, en Mikhail Gorbachev, reunits a Reykjavik. Octubre de l'any 1986. Número 24. Un soldat americà alimentant a un gatet dins d'una trinxera en ple conflicte coreà. Any 1952. I número 25. Federica de Grècia posant en un pamflet propagandístic de les joventuts hitlerianes. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També et recordo que pots activar la campaneta perquè t'avisin de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, deixa'm recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. Les podreu trobar a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Ostres, no hi ha manera. O parlo lent o no vocalitzo. És que ni m'entenc.
quan escolto el que acabo de gravar.